Oli, oli! Benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us parlaré d'un producte que per mi és un producte 10. Us deixo amb el vídeo. El producte en si és aquest, és el Grease Lining de Lush. És un producte per tractar els granets de la pell. Val 8,40 € i porta 45 grams. És un gel transparent. Com veieu, és molt gel. S'aplica on tinguis el granet, es treballa una miqueta, de seguida s'absorbeix. Deixa una sensació durant uns minuts de que hi tens un producte, una sensació una mica inclús enganxosa, però de seguida desapareix, de seguida la pell ho absorbeix. Us llegeixo què diu la seva pàgina web sobre aquest producte. Diu que és una potent combinació d'ingredients que elimina els grans d'arrel sense alterar la pell que els rodeja. Que utilitzen una infusió antibacteriana i antisèptica de romaní, farigola i arbre de te, així com suc de raïm, ric en antioxidants, i amamelis, que és astringent i antiinflamatori, i es considera bo contra l'envermelliment. També diu que l'ideal és aplicar aquest producte quan creguis que es produirà l'erupció, perquè prevenir és millor que curar. Com dic, entre els ingredients hi ha romaní, farigola, arbre de te, suc de raïm i amamelis. I a part porta gel orgànic d'aloe vera, que és calmant i suavitzant, extracte de molsa d'Irlanda, que és hidratant i espessant, oli de lavanda, que equilibra i calma, i aigua fresca de mar. Us deixo dues fotos d'un gra que em va sortir la setmana passada, just aquí sota de l'ull. La primera foto és del dia que em va sortir el gra, i la segona foto és al cap de 2 dies d'haver estat utilitzant aquest producte 3-4 vegades al dia, ja que et diu que l'utilitzis tantes vegades com vulguis. El tercer quart dia ja havia desaparegut, exceptuant una petita marca que em va quedar perquè la meva pell és problemàtica, però en una pell normal, en qualsevol altra persona, no li hagués quedat cap mena de marca. Jo normalment l'utilitzo en la meva rutina de matí i de nit quan veig que m'està sortint algun brot d'acné, ja sigui per factors ambientals, factors hormonals. Jo l'acostumo a utilitzar i en un parell de dies la veritat és que em millora molt. El que faig és que em poso un pump al dit, el reparteixo una miqueta i me l'extenc per tota la cara. Si només tinc grans en una zona, doncs només per allà, però normalment quan me'n surten per la mandíbula i pel front, així que me'l poso ja per tot arreu, i a la vegada que em tracto els que ja tinc, evito que me'n surtin de nous. També l'utilitzo en una zona específica, quan em surt un granet, com el que us dic que em va sortir la setmana passada aquí sota l'ull. Llavors poso una petita quantitat només en la zona del granet i el treballo una miqueta perquè l'absorbeixi i ja està. En aquests casos sí que no l'utilitzo només al matí i a la nit, sinó que l'utilitzo, a vegades al migdia també me'n poso i quan me'n recordo o quan vaig al lavabo i el veig, aprofito i me'l poso. I ja us dic, en 2-3 dies acostuma a desaparèixer qualsevol granet que tinguis a la cara. A la cara o a qualsevol part del cos. És a dir, si teniu acné a l'escot, als ombros, a l'esquena, també us pot servir aquest producte. Us deixaré a baix a la capseta d'informació un enllaç a la web de Lush, en concret en aquest producte, per si voleu donar-li un cop d'ull, per si us interessa. El podeu comprar tant a les seves botigues físiques, on també us assessoraran, com a la seva pàgina web. Jo normalment el que faig és que vaig a la botiga física i així també parlo amb la persona que a vegades, doncs, la vegada que vaig anar a comprar això, el Grease Lining aquest, em va donar també una mostra d'una mascareta purificant d'argila, crec que era amb menta, tenia una olor molt fresca, que se suposa que també tracta els granets. Era una mostra, el vaig utilitzar un parell de vegades i la veritat és que també em va agradar molt. Probablement acabi comprant-me el pot de la mascareta aquesta, perquè ja dic, em va agradar. Que normalment la gent que hi treballa són encantadora,
crec que mai m'he trobat amb ningú que em digués alguna borderia o que em tractés malament. I acostumen a deixar-te provar productes i acabes marxant amb alguna que altra mostra. Així que jo personalment recomano anar a les botigues físiques. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada. Subscriviu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me a baix a comentaris si també teniu la pell amb tendència acneica i quin producte utilitzeu, o si utilitzeu productes, quin producte utilitzeu per tractar-ho. M'agradarà llegir també alternatives a aquest, m'agrada provar coses noves, així que faré un ull i també ho provaré. Jo us deixo fins al pròxim vídeo. Adeu!